A dins, ara sí, al baix, està tocant i no sona. Esteu a punt, no? Va, aquí doncs, entraria anem. Sabor de Gràcia, serà, eh? Una mica les preguntes que faré, eh? Herois, no és qui surt al diari en primera plana, no és qui vola amb una capa i salva el món, no és qui xuta una pilota i marca el gol i viu de la victòria a la Champions al Canó. Herois no és un exèrcit que guanya una guerra, ni un president, ni un govern, una nació. Herois no és qui surt a la tele cada dia, no és qui es fa ric quan li toca la loteria. Herois són aquells que salven vides cada dia, o amb bata verda, guants i mascarilla, i ni tan sols sabem els seus noms de pila. Ai, herois, són aquells que salven vides i ningú se'ls mira. No són famosos ni surten a les notícies, però en realitat són els herois de la nostra vida. A l'artista que plena d'avants un estat, o el grup que ens fa famós amb una cançó. No és qui té més m'agrades a les xarxes, o es fa viral amb un vídeo o una acció. Ai, herois, no és fer bomba ni armes per matar i vivir, o qui té més diners per poder comprar. Heroi no és cada primer o no a la marató, perquè et pengi una medalla d'or. Ai, herois, són salven vides cada dia, que duen bata verda, guants i mascarines, i ni tan sols sabem els seus noms de vida. Ai, herois vius, són aquells que salven vides i ningú se'ls mira. No són famosos ni surten a les notícies, però en realitat són els herois de la nostra vida. Són els herois. Ai, ai, herois. Ai, herois. Anem, a veure, sí, Ostres, Ramon. Molt bé, tu. Déu-n'hi-do. Escolta, Helena, estic pensant, hauríem de parlar a la gala de talent musical, perquè aquest any, a part de Sabor de Gràcia,
hem tingut a l'Stay Homes. Tenim la Rosalía, que està triomfant mundialment. No? Què et sembla? És un any molt, molt gran. A més, també la situació de pandèmia suposo que ha ajudat a la inspiració, no sent el vostre cas, aquesta cançó tan bonica que a més ens ha emocionat tant i posa la pell de gallina, Herois. Com va néixer aquesta cançó? Bueno, primerament, donar-se les gràcies pel premi que hem rebut. A vosaltres i felicitats, eh? I gràcies a tot el jurat, a tots vosaltres. És el primer premi que rebem en 26 anys. Doncs us tocava, eh? De carrera. Us tocava clarament. I esperem que no hi hagi cap més pandèmia per rebre un altre. Això sobretot. I sobretot que la vam viure molt a prop, pel meu cosí Ramon, que ell mateix... El Ramon, a veure, a la gala m'agradaria que m'ho expliqués també. A veure, coneguem una mica... Ara ho assagem. Jo et pregunto com els primers símptomes que vas tenir i em vas explicant. Com va començar tot? Va començar que em trobava malament, tenia dècimes de febre i estava molt cansat. Em van donar un antibiòtic que no em va fer res i jo crec que em vaig atrasar. No? I va haver un dia, el 19 de març, que me'n recordaré sempre, que estava al llit, que no em podia ni aixecar i em vaig començar a trobar molt malament, la febre molt alta i em van portar directament cap a Sant Pau. És a dir, això era la primera setmana, perquè acabaven de gratar l'estat d'alarma el 14 de març. Al Palau de la Música, i al cap de poc jo ja em trobava molt malament. Escolta, i llavors de seguida vas pensar que era Covid? No estava molt informat de lo del Covid. No? Vas pensar que potser era una grip? Una grip o angines o... Bueno, una cosa d'aquestes, no? I a partir d'aquí? A partir d'aquí, quan vaig veure que ja em van fotre l'oxigen directament a l'ambulància i l'ambulància tirava Nino, jo dic, ui, què passa aquí? Què passa? Pots aixecar? Sí, però estava molt dèbil, molt cansat. Caram. I em faltava molt d'oxigen. I llavors vas entrar a l'hospital? Quants dies vas estar ingressat? 21. 21 ingressat, quals vaig estar 8 a l'UCI, 4 intubat. Mare meva. I jo vaig dir, no cal que intubeu, jo estic bé. I m'han dit, no estàs bé, Ramon. Perdona, i quan t'intuben, perquè a més tots els metges i infermeres coincideixen que dic que és un moment molt dur pel malalt, molt difícil per la família, que a més no deixaven als familiars estar als hospitals. No deixaven estar als hospitals. Jo vaig donar el telèfon de la meva dona perquè fiquessin alerta a tots com estava, no? Però, clar, em vaig haver de deixar intubar. Dic, sobretot no vull patir. I em van intubar, em van dir... Anem a fer-ho tot bé. I quan et vas despertar? Al cap de 4 dies. I ja estaves millor? Estava, poder baixar planta? Molt cansat, però vaig estar uns dies més ingressat allà a l'UCI. Després, quan vam ficar planta, estava molt fotut. Però bueno, a poc em vaig anar recuperant. Ara estàs bé? Ara estic superperfecte. Però té una anècdota. A veure. Ell, mentre estava entubat, no es vantarà. Sí. De tot el que va passar. Quantes coses van passar? A veure... A part de la cançó, parlàvem amb el seu fill, jo, i amb el seu germà i la seva família cada dia, perquè estàvem tots. Al principi, que no sabia el que podia passar. No? I té una anècdota molt bona, que te l'expliqui. Quan ell surt de l'Hospital de Sant Pau... A veure, jo et preguntaré, jo a la gala et preguntaré. Que t'ho expliqui, això. Gràcies a Déu, perquè nosaltres som cristians evangèlics, i donem gràcies a Déu perquè tenim molta fe, no? I bueno, és el que jo tinc, el meu sentiment, no? Jo crec que, a part dels metges, influeixen molt a les oracions i moltes que s'han ajudat Déu, no? Però a part, l'anècdota que està dient el meu parent és que... Aquesta anècdota és prèvia a l'ingrés o... No, després. Quan ells ja el donen d'alta. Ja l'han donat d'alta. I jo ja feia el burro per allà caminant amb ganes d'anar-me'n, esperant que em donessin l'alta. Quan la doctora em va dir, Ramon, va vindre molt contenta que em donava l'alta, jo em vaig vestir ràpid i m'anava, espera, que has de fer-me uns papers. Bueno, me'n vaig, surto, dic, puc sortir pel meu peu? Diu, te veus en cor? Dic, i tant que em veig en cor. Dic, bueno, agafo un taxi, hi havia una noia molt simpàtica, que era argentina, vale? I per això dic, bueno, i dic, on m'he de portar, a Barri de Gràcia, i jo veia que no hi havia gent per allà, veia tot molt desert, tot tancat. Jo anava amb la mascareta, és boníssim, és boníssim. I jo faig, com és que no hi ha tanta gent per la calle? Es gira, frena i es gira i fa... ¿Dónde sale vos? Yo, del Hospital de San Pablo. Ostras, claro. ¿Cogiste el bicho? Digo, sí, cogí el bicho. Digo, pero es que no veo a nadie por la calle. Digo, da miedo esto, ¿no? Ostras. No, está todo el mundo cerrado en casa porque no pueden salir. És impressionant! És impressionant! Tenim els següents premiats allà. Doncs podem conèixer el següent premiat, no?